Primer de tot, mirem què passa amb els impostos que paguen els catalans. Totes les comunitats autònomes, excepte Euskadi i Navarra, paguen els seus impostos a l'administració central, situada a Madrid. Aquests impostos es reparteixen entre les diferents administracions i territoris per pagar, entre altres coses, els serveis públics i les infraestructures de tot l'estat espanyol. També serveixen per pagar els funcionaris de l'administració central, els dels ministeris. Aquests funcionaris viuen a Madrid, van de canyes i fan les seves compres allà, i això té un impacte positiu en l'economia madrilenya. Més endavant veureu per què parlem de funcionaris, però tornem als impostos recaptats. Quants dels impostos pagats pels catalans a l'administració central no tornen a Catalunya? Doncs el 30%, que vol dir que cada català va pagar 2.250 euros que no li van tornar en forma de serveis públics o infraestructures durant el 2009. En total, 16.000 milions d'euros cada any, que representen una pèrdua del 8% del PIB de Catalunya. A aquesta pèrdua de riquesa després de pagar els impostos se l'anomena dèficit fiscal, i a Catalunya és molt superior a altres regions del món com Alberta, el Canadà, l'estat d'Austràlia Occidental i Flandes a Bèlgica. Un 8% de dèficit fiscal és una xifra que va molt més enllà de la solidaritat entre territoris. Si sumem aquest 8% anual del PIB des de 1986, dona 300.000 milions d'euros, que es pot traduir en 42.190 euros per cada català. L'equivalent a un any, 8 mesos i 14 dies de sou d'una persona que cobrés el salari mitjà. Així que, si Catalunya tingués el seu propi estat, com que recaptaria els seus impostos, disposaria d'aquells 16.000 milions d'euros que ara paga però no tornen. Algunes persones diuen que no serien 16.000 milions d'euros, perquè se'ls hauria de restar el cost de les estructures d'estat, en altres paraules, el cost dels ministeris. Per fer funcionar l'Estat, Catalunya necessitaria 3.000 milions d'euros l'any, segons han valorat diversos professors i economistes. Aquests 3.000 milions d'euros serien, bàsicament, sous de funcionaris. Com que aquests funcionaris viurien a Catalunya, anirien als seus restaurants i farien les seves compres, els diners es quedarien a Catalunya i repercutirien positivament en l'economia catalana. Així que, tot i les despeses de tenir un estat, Catalunya recuperaria 16.000 milions d'euros, el 8% del PIB. Ben gestionats, podrien servir per millorar els serveis públics com la sanitat o l'educació, actualitzar la xarxa ferroviària i d'infraestructures o invertir en recerca per millorar la competitivitat de les empreses catalanes. Fins i tot podrien servir per ser solidaris amb altres regions del món. I tot això ho podem aconseguir fent de Catalunya el nostre propi estat.